El ple de desembre, dimecres que ve, tornarà a ser telemàtic, segons han decidit els portaveus en la junta prèvia a la sessió plenària. El PSC i Ciutadans defensaven que segueix sent presencial, adduint que totes les comissions i altres reunions s'estan fent d'aquesta manera. Tot per Terrassa, Esquerra i Junts, en canvi, prefereixen fer-lo telemàtic per l'increment de casos i contagis i les recomanacions dels experts. El ple es donarà llum verda a les tarifes pel transport públic i aparcaments per l'any que ve i s'aprovaran definitivament el pressupost i ordenances, aquestes amb esmenes per estudiar. Els grups presenten 7 propostes de resolució. Dues seran sobre el model lingüístic d'ensenyament. Tots els grups, excepte Ciutadans, demanen reforçar el model actual d'immersió, mentre que aquesta formació demana una educació bilingüe. Els taronges també volen demanar al Servei d'Ocupació de Catalunya que estengui el programa Treball als barris a més zones de la ciutat i que s'ampliï la campanya d'informació perquè els veïns de les àrees de vianants puguin demanar autorització de pas. Per la seva part, el PSC proposa que Terrassa presenti esmenes al Pla Sectorial d'Habitatge i que en properes edicions es replantegi el format de la pista de gel per fer-la més sostenible. Finalment, Junts per Terrassa demana estendre la gratuïtat pels residents de Terrassa a la Seu d'Ègara. Hi haurà una proposta ciutadana presentada per la nova Associació de Veïns i Veïnes de Camparellada. D'acord a Junta de Portaveus, només se'n presenta un, de Ciutadans, que insta la Generalitat a suspendre l'impost sobre les emissions de diòxid de carboni dels vehicles.